Arriba la temporada de bolets i amb les xarxes socials cada volta n'hi ha més buscadors als boscos. Només ha plegat un cistell, pues apareix en el grup de WhatsApp. Un paradís per als amants dels fongs, però les muntanyes de Castelló es poden convertir en un laberint sense eixida. No es treballa, no se trau fusta, no n'hi ha ganaderia que pugui limpiar-lo. Els experts ho adverteixen, s'han d'extremar les precaucions perquè perdre's és molt fàcil. No eixiu a soles i procureu informar a la gent on esteu. Cal comprovar la meteorologia, prendre punts de referència o tindre en compte l'edat i la condició física. Moltes persones es perden a última hora de la vesprada i això els pot obligar a passar la nit al ras. Algo de menjar, o sea, lo mínim, aulla. El millor és assentar-se i intentar recuperar la tranquil·litat. La falta de precaució ha disparat el nombre de boletaires que es perden. Només a la localitat del Toro l'any passat es van haver de rescatar 13 persones. L'Ajuntament ha proposat la creació d'un vedat. Seguramente este hombre pasaría la noche aquí. En esta campanya ja han hagut de rescatar-se 6 persones en les últimes setmanes als Ports i l'Alpalància. Descuits que obliguen a fer rescats que com a mínim costen 2.000 euros. Hi ha gent que després se jugarà la vida en el rescat. Cal extremar les precaucions per evitar que la quantitat de persones que es perden no crezca com els bolets.